Avui ha estat un dia molt especial per la gent de l'Esplai. Per fi, després d'un any i 3 mesos, han pogut tornar a seure a la terrassa del seu bar. Per fi, la Pili els ha pogut tornar a servir un cafè o el que volguessin, i això, que sembla una tonteria, ha representat moments de gran emoció durant tot el dia. Ha sigut una il·lusió molt grossa, tenia moltíssimes ganes de veure'ls a tots. Com podeu veure, estan tots aquí igual, menys els que hem perdut així una mica, però estic superorgullosa, supercontenta i amb ganes de tirar endavant i que tindre'ls tots aquí una altra vegada. Tots, han vingut tots els de cada dia. Els tinc aquí, menys els que pobrets no hi són, però bueno. I tots aquests mesos, què heu fet? Com s'ha passat aquesta pandèmia? Molt dura, molt malament, amb molta angoixa, familiars amb Covid i bastant malament, vull dir, pujava cada dia, veia les meves iaies, anava a la residència i així ens hem anat passant, però estic molt contenta de poder estar aquí. Veig que heu fet terrassa nova, amb cadires i taules noves. L'aforament per això el teniu limitat? Sí, a dintre tenim un 30%, i aquí fora les 8 taules i cadires que gràcies a l'Ajuntament, ho dic, que ens les ha comprat aquest any, les tenim noves, i mira quina terrassa més maca, i estan tots molt contents i molt feliços de veure'ns. I què diuen els teus avis? No he pogut fer petons, perquè podia fer 1000 petons, però ja els hi faig només veure'ls, d'acord, ja els hi faig molts de petons. Les activitats començaran totes al setembre, perquè clar, com que totes acabaven ja al juny, doncs llavors ja deixarem totes i les començarem al setembre. Però aquesta tarda jugarem dòmino, jugarem cartes, jugarem parxís i jugarem a tot el que jugàvem. I la gent que ha anat al bar també hi ha anat contenta, sense por, però amb el respecte a una malaltia que ha parat la vida de tothom durant 15 mesos. Molta il·lusió de poder estar juntes, amb la Pili sobretot, ja li convenia. Molt bé. I com heu passat tot aquest temps, aquests 15 mesos gairebé de pandèmia? Home, una mica malament, perquè esclar, també teníem d'estar molt separades totes, i esclar, ara ens hem tornat a retrobar totes juntetes. I què penseu fer? Què penseu fer a partir d'ara? Home, doncs com abans, ajuntats al matí un rato i estar juntes, poder parlar, i en fi, que no ho hem fet fins ara, ja tocava. I tota aquesta pandèmia, com l'heu viscut? Què heu fet al llarg d'aquests 15 mesos? Molt tancats a dins. Jo, almenys. Jo he estat molt de temps tancada a dintre, però ara ja m'estic deixant anar, la veritat. Amb una mica de por? No, por no. Respecte molt, però por no. Però esperem que això vagi bé, no? I que ja ens puguem treure la mascareta i ja puguem fer els viatges, ja puguem fer-ho tot. Tenim moltes ganes ja, la veritat,